Per tant, és un despropòsit la resposta que dona la conselleria de que, escolta, pues tenen un paseo, pues que vayan paseándose a les urgències. Home, per l'amor de Déu. Efectivament, de vegades n'hi ha contestacions i n'hi ha postures polítiques que més bé semblen una burla que més bé semblen una burla. Señora Roca, señores diputados, dejen a la señora diputada que está en... Señores diputados, les ruego silencio. Continúe, señor. És que no estan guardant un prudent silenci, estan guardant el mateix prudent silenci que tenim que guardar els demés quan aguantem les seues intervencions. No, així no està insultant ningú, senyor diputat. Així no està insultant ningú. Així el que estem dient són veritats. I així el que estem dient és que els diners públics estan per a prioritzar-los. I ara, mire, és que vostès avui veu que la paciència la volen esgotar a tot el món, perquè li han esgotat a una persona tan pacient com la senyora Frau. Mire, vostè té l'obligació de callar-se, m'entén? Vostè el que té així és l'obligació de callar-se. Estic continuant. Així el que s'està dient i no s'està insultant a ningú és que vostès estan gastant els diners, com el del xiste del cocodrilo que no vaig a contar, i en Ferraris, i en luxes, i en tonteries. En això s'estan gastant els diners i ara no n'hi ha diners per sanitat. Això és el problema. I efectivament, això se diu perquè la gent ho sàpiga, no per quedar bé, com diu vostè, senyora Franco. En això són vostès els experts, en fer les coses de cara a la galeria i fer un discurs de cara a la galeria. Vostès s'han gastat els diners en tonteries i ara no n'hi ha diners per lo que veritablement importa. No n'hi ha diners per sanitat, no n'hi ha diners per educació, la gent està en barracons, en llistes d'espera i sense servei de 24 hores. Eixa és la pura realitat. I venen vostès així, demagògia no, demagògia el que fan vostès. Donar-li 90 milions d'euros a Bernie Eccleston. En això miren si tenen vostès ahí centres de salut que poden posar serveis de 24 hores, només en el que li donen als multimilionaris. Me cinya el tema. Pues igual que el tren Gandia Oliva, igual que el tren. Me cenyisqui el tema igual que el tren. Perquè tinc el mateix dret a parlar que vostès. Vostès són més, però no millors. I per què són més? Vostès són més, però això no li habilita per tallar-me a mi ja la quarta o quinta vegada en la meva intervenció. Ho té vostè clar, senyora Roca? Perquè vostès no poden suportar la veritat. Això és el que passa, que no poden suportar la veritat. I que la gent s'estiga adonant que, malgrat el que diu el nodo de Canal 9, n'hi ha una veritat tots els dies. I n'hi ha una veritat, i és que en Fórmula 1 no se menja, i la Fórmula 1 no dona sanitat i no dona educació, i que la gent està aturada perquè vostès no fan polítiques d'ocupació, i que la gent no té un servei sanitari digne perquè vostès se gasten els diners en la Fórmula 1, i que la gent està en barracons dels seus fills perquè vostès se gasten els diners en tonteries. I efectivament, governar és gestionar els diners i prioritzar. I de la mateixa manera que les famílies valencianes s'endeuten perquè els seus fills estudien, per tindre una casa, i no s'endeuten per comprar-se collars de brillants, vostès han fet a la política el que les famílies no fan, i és endeutar-se per a luxos i per a tonteries i per a que vingui així Cristina Onassis a muntar a cavallet. Que molt que mos importa a nosaltres Cristina Onassis, i els de Grau de Gandia preferirien tindre els 24 hores de servei sanitari i que la Cristina Onassis s'haguera quedat en el seu ranxo, el que tinga, perquè ranxos tindrà molts, perquè diners en té a muntó. I per tant no se sosté la seva postura. I venen així una esmena a dir, pues que s'estudie. Vostès, quan no volen votar que no, perquè li generen un problema allí al senyor Torró, entonces diuen, pues que s'estudie. I vostès se passen la vida estudiant, però després de forment ni un gra. Després de forment ni un gra. I així el que cal no és estudiar res, és dir, escolta, així n'hi ha 15.000 persones que necessiten un servei d'urgència, doncs posen-lo en marxa, posen diners, no se gasten els diners en tonteries i donen servei sanitari a la gent. Què és el que està demanant la Federació de Veïns, les queixes que han enviat al síndic de Greuges? Això és el que s'està demanant des de fa anys, perquè ja preguntes parlamentàries han fet diputats autonòmiques com la senyora Frau, el senyor Morera, el senyor Peris, però no d'ara, no, de l'anterior legislatura ja, perquè això és una reivindicació molt antiga. I per tant, així l'únic que s'està demanant és qualitat de vida. Doncs això, felicitat per a tots els dies. Un poquet de felicitat per a tots els dies, perquè els ciutadans tots els dies som usuaris de la sanitat, som usuaris de l'ensenyament públic, tots els dies tenim necessitats culturals, esportives, etc. Tots els dies tenim la necessitat de tindre dignitat humana.
I la Fórmula 1 passa un dia, i ben ràpids que passen aquests cotxes, passen i deixen una estela de desolació. Sí, ja les he vist, ja no se podia entrar a les ciutats turístiques que n'hi havia. Per tant, així n'hi ha una postura que no és la que compartim en vostès, tan respectable com la seva, que és el que vostès no entenen, perquè vostès han estat tota la vida acostumats a vassallar, i resulta per això la democràcia no els ve bé, però és que així resulta que tenen que escoltar. Vinga, facin vostès alarde de la bona educació que tenen. Mire, pues sí, efectivament, tenen vostès una educació que se n'ix, tanta escola privada no sé per què els ha servit, i tant de missal. Per tant, així, el que estem demanant és, el que estem demanant és qualitat de vida per a la gent de Gandia, en aquest cas del Grau. Moltíssimes gràcies.